bé. A veure si tinc l'instrument ben afinat.
Bé, bona nit. Anem a veure. Això s'ha... Suposo que no teniu programa, oi? Programa no en teniu. Vale. Això és un concert medieval, estrictament no ho és. Estrictament no és un concert medieval. Això és ja al segle XVI, ja és l'època del Renaixement. Llavors, de totes maneres, jo considero que és una visió personal que crec que hi ha gent que comparteix. La música d'aquesta època, del segle XVI, és una música que es pot considerar com una culminació de la música medieval. Es pot considerar. D'alguna manera, l'harmonia pròpia de l'edat mitjana, l'harmonia modal, encara està present. El que és important, també, espero que no us presento aquest instrument per si no el coneixíeu, això és una vihuela, això és en català o valencià, una viola de mà, que segons diuen, probablement aquest instrument va ser inventat aquí, a la Comunitat Valenciana. Hi ha una pintura famosa del segle XV a la catedral de València, que és una viola de mà. Potser és una de les primeres pintures que es conserva d'això, no? Pintura o escultura de la catedral de València. Bé, la viola de mà ve de la família de les violes, no de la guitarra. És a dir, que quan estem parlant, per exemple, d'instruments antics com la viola de gamba, com la viola de pènyola, aquesta ja és més medieval, són parentes d'aquesta. I després, aquest instrument es va fusionar amb la guitarra. És a dir, hi ha molta gent que ha dit que aquest instrument va desaparèixer, només es va interpretar durant el segle XVI i ja està. Però el que va passar és que aquest instrument, amb tota seguretat, va acabar fonent-se amb la guitarra. I llavors d'aquí va néixer ja el que nosaltres coneixem com a guitarra barroca, després va venir la guitarra romàntica, fins a arribar a la guitarra clàssica que tots coneixem avui dia. Què més dir-vos? Acabo d'interpretar un parell de peces de Lluís Milán, que era valencià. És l'únic autor dels que nosaltres conservem obres que era un autor d'aquestes terres. La resta, la majoria eren gent d'Andalusia o gent de, per exemple, de Castella. També hi havia de portuguesos, també hi havia de Portugal. Lluís Milán mateix va estar treballant a la cort del rei de Portugal. Bé, què més dir, per exemple, que pugui ser interessant abans de passar a la següent peça? Bé, vull presentar-vos potser el següent autor, que és Lluís de Narváez. Lluís de Narváez va tocar a la cort de l'emperador Carles V i dintre de les tres peces que us tocaré n'hi ha una que era molt famosa a l'època i ell la va titular La cançó de l'emperador perquè resulta que aquesta peça diuen que era la preferida de l'emperador Carles V. I llavors ell què va fer? Va agafar aquesta peça original de Josquin de Pré, d'un compositor flamenc molt famós a l'època, i va fer la seva versió. I aquesta és la que interpretaré en segon terme. La primera és una fantasia i després, per acabar, una baixa de contrapunto, que era una peça que ja començava a estar en desús a l'època, perquè és una dansa, potser quan més es practicava potser era segle XV, és a dir, una dansa més aviat medieval. Aquí sí que té bastant de connexió també encara amb aquella època medieval. Però després va ser substituïda per altres danses com la gallarda o la gala, no? Va ser substituïda. Van tenir molt més acceptació, molt més èxit. Bé, qüestió de modes, segur. Vaig a tocar aquestes tres peces.
Molt bé, ja hem sentit música de Lluís de Narváez. Ja passa ara a la música d'Alonso de Mudarra. Estic tocant una peça de cada una de les obres impreses que es conserven. És a dir, d'autors per viola de mà es conserven 7 llibres impresos i alguns manuscrits. Llavors, el següent dels autors, vaig per ordre cronològic, és Alonso Mudarra, que també va estar a la cort de Castella, i va acabar en ser canònic a la catedral de Sevilla. Va fer un llibre amb unes peces que jo considero que potser és dels autors més difícils de tocar. Potser, deixem-ho així. En general, fàcils no n'hi ha cap. Per exemple, el primer que he tocat, el Luis Milán, ell posa, ja ordeno, li diu el títol del llibre és El Maestro, que està pensat per instruir les persones a tocar la viola de mà, no? Y digo, no, al principio ya pongo las más fáciles. Sí, la más fácil.
mare de Déu. Home, és fàcil per ell, evidentment, no? A veure, evidentment que les que venen després són més complicades, però més o menys sí que fa aquesta gradació, però la primera realment la fàcil no té res. S'han d'haver estudiat uns quants anys per allà tocar allò bé, per tocar-ho malament no, però per tocar-ho bé s'ha d'estudiar. Bé, llavors Mudarra té per mi un interès especial, em dóna la sensació que és un dels autors que busca unes modulacions especials, no? Busca com una harmonia diferent, sembla que estigui experimentant. Hi ha una peça famosa d'ell que es diu La fantasia que contrahace la arpa de manera de Ludovico. Llavors ella indica, no? Aquí hi ha unes falses, és a dir, unes notes que en principi no són harmònicament, teòricament correctes, però si se tallen bien no sonen mal. O sigui, ja està dient que t'acostumis a la buida, a aquesta nova harmonia que ella et proposa, no? Li agrada això, li agrada molt jugar amb la... Bueno, això també ho feien els polifonistes, els violinistes també parteixen molt dels polifonistes, evidentment, però els agrada molt amb la sorpresa. Mudarra ho fa molt això, amb les seves fantasies, t'esperes potser una harmonia, pum, et posa una altra, no? I això és, uau, me ha cogido, no? Me ha cogido el toro desprevenido. Tomàs Luis de Vitoria també ho fa, tots aquests grans polifonistes, no? I curiosament, tant ell com Narváez, l'autor que hem sentit abans, serien com uns, per aquells que els agrada la música de Johann Sebastian Bach, doncs serien com uns primers, podríem considerar-los com uns primers Johann Sebastian Bach, en el sentit que creen, diguem-ne, un llibre, fan un llibre, o dos, per viola de mà, amb fantasies, en el cas de Narváez, i en el cas de Mudarra, preludis i fantasies, com si fossin preludis i fugues, no? Com anticipant-se al clave ben temperado, per cada un dels modes medievals, és a dir, encara no teníem tota la tonalitat, encara no estàvem parlant dels tons que utilitza Bach, no? Que fa un preludi i fuga per cada tonalitat, és a dir, que són 24 tonalitats diferents, no? No, aquí simplement per cada una dels 8 tons. Doncs fa un preludi i una fantasia per cadascun d'aquests. Bé, vaig a tocar a continuació peces que ell curiosament va escriure per guitarra. Ella ho diu. A veure, la guitarra existia simultàniament amb la viola de mà. Existia a la península. Però era un instrument molt més petitó. Si aquest ja és més petit que una guitarra normal, era molt més petitó. Llavors, tenien coneixement de l'existència de la guitarra. En teoria se suposa que el llaüt també existia a la península, però és molt curiós que cap dels llibres que es conserven estan dedicats que se sàpiga pel llaüt. És molt curiós això. Bé, vaig a tocar, per tant, una pavana per a guitarra, transcrita per la viola de mà, una fantasia i una de les versions, una de les tantes versions que es van fer, no només per viola de mà, sinó per altres instruments de la romanesca, Guarda de les vaques, que era un tema, era un superhit de l'època, com Greensleeves.
No sé si teniu programa. No teniu programa. Vale. És que jo també, a vegades també m'enrotllo molt i no sé si la gent es cansa. Si voleu, callo. Una vegada li vaig dir a una persona i em va dir, calla. Vale. Si voleu, que em faig. Vale. Vaig a tocar la darrera peça amb aquest instrument i després canviaré. També és una viola de mà, però té un altre color, una altra lluentor, no? Potser té un so més celestial. Ara vaig a tocar 4 sonets d'Enríquez de Valderrábano i només dir, per exemple, que per què li va dir sonets? No són peces cantades, és a dir, no hi ha poesies aquí, o el que sabem no estan inspirades en poesies. Com hi havia molta relació en aquella època, vosaltres ho sabeu, no? Des de l'edat mitjana, entre la cort, per exemple, el regne de València, la corona d'Aragó i el regne de Nàpols, hi havia hagut molt de contacte, no? Llavors, això es nota amb la música, hi havia molta relació entre la música hispànica i la música italiana, música napolitana, sobretot. I llavors, clar, el dir sonet segurament no es refereix a una poesia, sinó que es refereix més aviat a una peça per ser sonada amb un instrument, és a dir, no pas cantada. És a dir, un sonet vindria de sonata, que seria una peça instrumental, i la cantata seria una cosa perfecta. Calla.
Bé, més que parlar del següent autor, era és Diego Pisador. Simplement comentar que aquest concert, no sé si ho sabeu, tenim interferències extraterrestres, em sembla. Abans també he sentit, no sé si celebraven alguna cosa, he sentit aquí, mare de Déu, una xirimia, no sé què era, dic, escolta, amb la viola a la mà no encaixava. Bueno, què li farem? Llavors, què anava a dir? Sí, que aquest concert
concert s'havia anunciat com un paseo en viruela. De viruela res, És molt possible que hi hagi molta gent que s'hagi espantat i no hagi vingut per por ser contagiat. No, això és en castellano, vihuela amb H intercalada, viola de mar, en català o valencià, vale? Llavors distingim, no? És a dir, ni això és la viruela ni jo soy un mono, encara que descendeixi d'ell, no ho sé, però no, vale? Que quedi clar. Això és una viola de mar, vale? Un passeig amb vihuela, perquè clar, és que si es faig passejar i veiem malament, això no pot ser. Vaig a tocar d'aquest autor només una peça que es diu Canción Francesa, Sparsi Sparsi. També que aquest instrument potser està una mica desafinat. Jo també vaig, com vosaltres, a concerts, m'agrada anar-hi, i moltes vegades en concerts de música antiga, d'aquests instruments, o viola de gamba, o aquests instruments de corda. Moltes vegades he vist que el músic diu: perdoneu-me si estic mitja hora afinant, però clar, és que estic utilitzant cordes de budell, i clar, i són especialment sensibles i de seguida es desafinen. Jo no utilitzo cordes de budell per no estar mitja hora, però una estona m'estic afinant els instruments. Mare de Déu.
Vaig a tocar 3 peces de Miguel de Fuenllana, que és el següent dels autors. La primera té que veure, la segona té que veure amb la primera, la segona és una glossa d'una peça també famosa d'aquesta època, no? De Claudin de Sernici, que és el Tanque Libre. És una peça predilecta de molta gent que es dedica a la polifonia, o corals, que canta a capella, no? Va fer una glossa, és a dir, com he dit abans, no? Que Luis de Narváez havia fet amb l'obra de Josquin de Pré, no? A la cançó de l'emperador. Posa uns ornaments, no? Afegeix més notes per embellir-la, no? Segons el seu criteri. Crec que és una de les peces més boniques de Fuenllana, aquesta. I finalment, després d'aquestes 2 peces, la peça de Claudin i aquesta glossa, feta per Fuenllana, una peça curiosa que és només un trosset d'una de les famoses amanides, potser s'hauria de dir en català, en castellà són les ensalades de Mateu Fletxa, intabulades per Fuenllana. Llavors és una part més, molt breu d'aquesta ensalada.
Jo soc molt poc de qüestions d'aquestes, de com es diu, de protocols. O sigui, a mi això de... Gràcies, a mi m'encanta, evidentment que m'agraden els aplaudiments, sobretot si són sincers, gràcies. Però, no sé, això de fer... Després, d'aquí una estona, no? Doncs ara tocaré un parell de peces d'un autor i un parell més d'un altre, també. En teoria jo he de sortir, m'heu d'aplaudir, si us ha agradat i si no també, perquè per quedar bé, i llavors jo he de sortir. Abans es feia, abans, quan tornava a sortir el músic, sortia, no sé si vosaltres us ho recordeu, jo de petit no me'n recordava, sortia 3 vegades sortia, tornava a marxar, tornava a entrar, tornava a marxar, tornava a entrar, i si a la tercera la gent encara aplaudia, llavors feia el bis. Ara no. Ara tothom sap que hi haurà disc, agradi o no agradi, sí, hagi anat bé o no, sigui tard o sigui l'hora de marxar, o sigui l'hora encara. Bueno, callo perquè ja sabeu que jo xerro massa. Anem per feina, anem a tocar peces del darrer dels violinistes històrics. Esteban Daza, tocaré 2 villancicos. Aquests villancicos tenen aquest nom, no tenen en principi res a veure amb el Nadal, no tenen res a veure. A veure, segurament el nom de villancico ve d'aquí, però en origen eren, per exemple, en aquest cas, són cançons pastorils. Jo no la cantaré, però la tocaré, no? Eren cançons pastorils a la majoria d'ells, la temàtica acostumava a ser pastoril. Sembla ser que també hi havia de Nadal, jo no les he trobades, però es veu que sí que n'hi havia. No sé, d'aquí ve la paraula villancico, no? Les cançons que cantem al Nadal. Vaig per feina.
Gràcies. Bé, i llavors ara tocaré peces de l'únic violista que encara està viu, perquè tots els altres pobrets ja fa temps que van passar a millor vida, no? Com s'acostuma a dir, que és un servidor de vosaltres. Jo també faig composicions, no us espanteu, no les faig estil modern, no us espanteu. L'estil contemporani, una vegada m'ho van preguntar, escolta, però tu no hauries de composar, fer coses a l'estil... Jo vaig dir, si atonal, sí, d'aquesta manera, com es fa avui dia. Dic, ja sé què vols dir, però no és el que m'interessa. Dic, bueno, clar, és que llavors no fas música nova, no, faig música antiga. I ja està, exactament, faig música antiga i llavors recordo que hi ha gent que li agrada el que jo faig i algú em va preguntar, dic, escolta, això que tu fas, aquestes composicions que fas, és nova música antiga? Està bé l'expressió, podria ser, no ho sé. Jo simplement espero que us agradi i així la gent que vulgui marxar se'n vagi aviat a sopar. Ja està. Thank you.